En Teulada està la Font de la Jana, on viu la Joanaina. La Joanaina és una fada, és una dona d'aigua que apareix les vespres, el capvespre de la nit de Sant Joan, i a les persones que passen els carrega un pes. I si són capaces d'arribar a les gravetes dels graons de davant de la església de Santa Caterina de Teulada, els concedeix un desig, sempre i quan no es giren a veure què porten a l'esquena. Aquesta és la condició, que carreguen el seu pes fins a arribar al poble de Teulada. Després, si han sigut capaços, es concedeix el desig i les persones en agraïment van 2 dies seguits a la Font de la Jana a fer-li companyia. És una contanya molt antiga que es conserva al poble de Teulada, que s'ha conservat i que jo he tingut el plaer, perquè per a mi ha sigut un plaer, d'escriure una història, en aquest cas, d'un xiquet, Tomeu, que al llarg de tota la seva vida té tractes amb la Joanaina.